Bé, bona tarda, bona nit, més aviat. Gràcies a tots per haver vingut. El ponent d'avui és en Marc Campeny i encara que és prou conegut per la majoria de vosaltres, seguirem amb molt de gust el protocol i direm que és doctorat en Ciències de la Terra, conservador de mineralogia del Museu de Ciències Naturals de Barcelona, col·laborador del Museu Mollfollada de Mineralogia i professor associat del Departament de Mineralogia, Petrologia i Geologia Aplicada, concretament de la secció de Cristal·lografia, Mineralogia i Dipòsits Minerals de la Facultat de Ciències de la Terra de la Universitat de Barcelona. També afegirem, amb orgull, que és soci del Grup Mineralògic Català. En Marc ha publicat diversos treballs d'investigació, llibres i ha fet conferències sobre temes que van, i si m'equivoco ja em corregiràs, des d'estudis sobre gestió i conservació de col·leccions mineralògiques i geològiques, estudis sobre dipòsits minerals a diversos llocs d'Europa, Amèrica, Àfrica. De fet, la seva tesi doctoral tracta sobre vulcanisme carbonatític a Angola. I últimament el seu interès se centra en la geoarqueologia i l'arqueometria, diferents treballs sobre les mines neolítiques de Baricita de Gavà i també en la recerca de fonts d'elements de terres rares a les Illes Canàries, recerca que fa en col·laboració amb un altre conegut nostre, en José Mangas, que fa uns anys es va impartir una de les conferències del cicle. En Marc és un bon coneixedor, entre moltes d'altres, de les mines de Castellestaó, mina Eureka, i és coautor del llibre de les mines de Castell, de l'urani de Franco, el descobriment de la vella Ita, la mineria a la Vall Fosca. En Marc avui ens parlarà d'un tema prou interessant i amb una vessant pràctica indubtable, com els minerals serveixen per explicar on, com, per què i de quina manera s'han format els dipòsits i els recursos miners. I ja sense més preàmbuls li cedeixo la paraula. Sí, perfecte. Val. Doncs, bueno, com avui ha dit en Frederic, sense masses pretensions ens vinc a fer una conferència que m'ha fet gràcia fer, perquè quan el Pep em va proposar, escolta, per què no parlem d'aquest tema, no? D'associacions, de jaciments, de veure com interpreteu els jaciments a partir de les associacions, o al revés, no? Com a partir de les associacions doncs, es poden descriure els jaciments, doncs em va fer gràcia, perquè és una cosa que nosaltres el dia a dia sí que ho fem servir al camp, per exemple, o, i fem assignatures que tenen a veure amb això, però mai m'havia plantejat que potser podia tenir un interès per un públic més divulgatiu. No? I bueno, espero que avui aprenguem coses i després qualsevol pregunta que tingueu doncs en podem parlar. Està una mica il·luminat, no sé si... Dic perquè hi ha un vídeo després i això... Sí? Millor, no? Sí? Vale. Bueno, jo la conferència l'he titulat de forma més col·loquial, digue'm amb qui vas i et diré qui ets, no? Perquè moltes vegades, sobretot com vosaltres aneu al camp, doncs això ho feu, no? Dic, mira, si hi ha galena, doncs si hi ha galena pot haver-hi cerussita, pot haver-hi mimetita, però és molt improbable que hi hagi un altre mineral d'un altre element, no? I aquesta és una mica la idea de la conferència d'avui. A partir d'alguns minerals, veure quins altres poden haver-hi i per què, no? I parlem també una mica de jaciments minerals i de com s'estudien. Primera instància, ja sé que és de perogrullo, no? Però, perquè estem al grup mineralògic i tots ho sabeu, però crec que convé tenir molt clar i molt fresca què és un mineral. No? Un mineral, en definitiva, és una substància d'origen natural, composició química i estructura interna determinades. I això ho dic, aquesta definició, perquè moltes vegades ens saltem aquesta última part. No? Els minerals són els components de les roques. Val? Això seria la gran coletilla que potser moltes vegades un es salta i que d'alguna manera vull remarcar. Jo quan... Això és una diapositiva que he tret directament d'un PowerPoint que passo en el museu per fer divulgació amb la gent que no és del vostre món, no és del món del mineral, no? Però això és un paisatge, això és el Vall de la Luna, a Xile. Tot això és sal, això que veieu aquí, això és una formació sedimentària, i això són dos volcans, el Juriquets i el Linkankabur, i tot, absolutament tot aquest tipus de roques tan diferents estan formades per minerals. Val? Són els components de les roques, però no tenen res a veure els minerals que formen aquestes roques d'aquí amb aquestes d'aquí. No? Doncs això és bàsic. I jo sempre els explico que els minerals d'alguna manera són les peces de Lego que formen les roques. No? Tu pots tenir una roca monomineràlica, una roca formada per un sol mineral, un marbre, per exemple, i tindries una roca formada per peces de Lego de color blau i ja està. O pots tenir una roca formada per peces de Lego de diferents colors, de diferents minerals. No? En definitiva, volia remarcar una mica això. Els minerals no són res més que els formadors de roques i, en general, de l'escorça terrestre. Però un dipòsit mineral, un jaciment mineral, una mena metàl·lica, no deixa de ser també un tipus de roca. No? I aquí ve una mica la diferència i la definició de dipòsit mineral. No? En realitat, definint un dipòsit mineral,
com una concentració elevada, anòmalment anòmala i elevada, d'un mineral, d'una substància mineral que per nassos ha de ser útil, ha de tenir una aplicació per la nostra, de forma industrial o econòmica, i això ho definiríem com un dipòsit mineral. Dins de l'escorça terrestre, no hi ha dipòsits minerals al mantell, per exemple, o fins i tot al nucli, o en un asteroide, o a Mart. Doncs sí, però com no són econòmicament viables, doncs no ho definim com dipòsit mineral, ho podríem definir com una concentració, però no com un dipòsit. I quan aquesta concentració, que és potencialment econòmicament interessant, industrialment, econòmicament, fem servir o la podem fer servir, però a més, aquest interès econòmic es tradueix en una rentabilitat real, llavors és quan parlem de jaciment mineral. D'aquí la diferència. Dipòsit mineral és la concentració i jaciment mineral és aquest dipòsit que té una rentabilitat econòmica. Per tant, a vegades, quan un va al camp, vaig anar a visitar un jaciment, és que potser allò que abans era un jaciment, ara ja no ho és, ara només és un dipòsit, perquè les mines que abans eren rentables ara potser no ho són, o al revés. Les mines que fins ara eren un dipòsit, arriba un moment que puja el preu de l'or, per exemple, i abans el que no era rentable, ara sí que ho és. Per tant, en general, diem que el concepte de dipòsit mineral i de jaciment mineral és variable en el temps i canvia segons les condicions, la tecnologia, el mercat i diferents aspectes. Val? Són dues definicions o tres definicions molt bàsiques que crec que tots tenim al cap, però potser aquest matís no l'havíem fet mai. No? Alguns exemples del que podem arribar a fer si una mina és rentable. Bajanades com aquesta. Això ho coneixeu? Ha sortit alguna vegada per... Diavik Mine. Això és una mina de diamants. Aquesta és una història de dos geòlegs, eren un matrimoni, un que era geòleg i la dona no era geòloga. I no sé si sabeu que els parcs nacionals dels Estats Units en algunes zones, en el detrit, en els rius, es troben diamants com a detritus. No? I van veure doncs, que clar, l'origen d'aquests diamants havia d'estar en alguna zona més al nord, els rius baixaven cap avall. No? I aquest senyor tenia la teoria de que aquests diamants els havien arrossegat les glaceres, anterior, les de la glaciació quaternària, i que, per tant, la kimberlita, que és la roca mare dels diamants, no, havia d'estar molt al nord. I ell va anar seguint, no, el traçat de les glaceres fins que se'n va anar a veure que això anava a petar al Canadà. No? Això van ser molts anys d'investigació. I fent exploració amb la seva dona, ell deia que un dia va arribar aquí, en aquesta zona del mar, això és a la zona del mar de Baffin, em sembla, i va dir, ostres, és que ara ja aquí no pot estar la kimberlita. I la dona li va dir, bueno, és que mira sota l'aigua. I sí, estava sota l'aigua. Fixeu-vos com un dipòsit mineral, en aquest cas de diamants, que no és un mineral metàl·lic, com pot arribar a ser un jaciment i quines barbaritats tecnològiques podem fer si és rentable. No? Un altre exemple, la mina de Mirni, és una altra mina de diamants, una altra kimberlita, i què va ser abans, la mina o la ciutat? La mina, no? La ciutat la van ficar, és una ciutat que està mig abandonada ara mateix, aquesta mina ha deixat de ser un jaciment, ara és un dipòsit, vull dir, hi ha diamants, sí, segur que en queden, però no és rentable i aquesta ciutat està mig abandonada. Val? Algun altre exemple? Corta Atalaya, mines de Rio Tinto. Què li diríeu això, un jaciment o un dipòsit? Un dipòsit? Doncs ara és un jaciment. Ho estan tornant a explotar, no, però a explorar per explotació. Vam estar, aquesta foto és de fa escassament un parell, un mes i mig. Ens van baixar fins aquí i ens van dir que l'empresa de Rio Tinto el que està fent ara mateix és Cerro Colorado, queda en aquesta banda d'aquí, tot això seria la zona del Cerro Colorado, volen carregar-se la corda Atalaya. És a dir, volen carregar-se la carretera de Rio Tinto, arribar fins a la corda Atalaya i explotar tot el que hi ha, perquè ha pujat el preu del coure, i això, que va ser un jaciment, que ha passat a ser un dipòsit, ara torna a ser un jaciment. Vale? Perquè es fa una idea, a Rio Tinto exploten lleis del 0,5% de coure, és a dir, cada el 100% de tonelades de roca que mouen, només el 0,5 és coure i els és rentable. Val? Per què? Perquè tecnològicament doncs, hem avançat molt en els últims anys i bueno, és el que fan. No? Alguns exemples. I per què explotem tot això? Doncs no cal potser dir-ho, però taula periòdica, fins fa 4 dies nosaltres fèiem servir a la nostra vida quotidiana elements bàsics
com el coure, per exemple, que extraiem de minerals com la calcopirita, el fluor, que va ser un element que també industrialment té moltes aplicacions, sobretot en temes de fusió, no? en els forns, no? La galena, l'or, no? La barita, que també té moltes aplicacions industrials, o el ferro amb hematites, i actualment sabeu que això ha canviat, no? I que totes aquestes aplicacions tecnològiques, no? Des de fibres òptiques, pantalles de plasma, catalitzadors d'automòbils, energia fotovoltaica, energia eòlica, doncs s'extreuen d'una sèrie de minerals que, això, bueno, vull dir que es fan servir una sèrie d'elements, com per exemple les terres rares, o altres com l'indi, el gali, no? Que fins ara, fins fa poc temps, no es feien servir. Sabeu quin mineral és això? És una esfalerita, sí? I què es treu de l'esfalerita? El cadmi és molt verinós i el zinc és l'element que es treia fins ara. L'esfalerita per zinc es fa servir, s'utilitza, però ara el que s'està buscant és l'indi. Les esfalerites aquestes tenen indi, germani, gali, d'alguns jaciments minerals en concret, 3% d'indi, per exemple, té l'esfalerita, i l'indi és bàsic per construir plaques fotovoltaiques. Sabeu quin és el país del món amb més indi a l'esfalerita? Bolívia. I aquí us deixo què ha passat amb l'Evo Morales. I després hi ha un altre vessant. Sabeu què tenen en comú tots aquests? Que tenen una becària? No. Bill Clinton, no? Aquest Thomas Edison? Goethe? Darwin? Dalí? Què tenen en comú? Pues, poc o molt, tots ells eren col·leccionistes de minerals. Vale? Bill Clinton és un gran col·leccionista de minerals, si no ho sabíeu. Pues és un... A part de tenir altres hobbies, un d'ells, vale? Era aquest. Per què me'n vaig aquí? Doncs perquè vosaltres esteu a l'altre vessant, no? També, és la gent del grup, sou aficionats, i d'alguna manera també pot haver-hi, no? Un interès, aneu a les fires, no? Santa Maria de les Mines, Múnich, pot haver-hi un petit interès econòmic, no? En aquests jaciments minerals des d'un altre punt de vista. Val? I avui el que intentaré fer és una mica això, no? Gent que vol veure els dipòsits dels jaciments minerals des d'un punt de vista estètic, col·leccionístic, estudiós, científic també, per no dir-ho, val? A, d'alguna manera, que puguem entendre tots plegats, no? També aquesta altra vessant més industrial, no? Més econòmica, i perquè potser ens permet anar a les mines i, ostres, trobar una d'aquestes, no? Això és difícil, heu d'anar a la mina de Juela, però ho podríem intentar. Si us poso un mapa del món, segurament, si us pregunto quin és el mineral típic, no sé, diguem un mineral típic de Mèxic, o de Brasil, o de Rússia, tots pensareu en un... Ara estic parlant de col·leccionisme, eh? Per exemple, a Mèxic, una mimetita de San Pedro de Corralitos, per exemple, un mineral típic, no? O les adamites de la Ojuela, no? Argentina, rodocrosites, no? Brasilianites, a Brasil, no? Batistes, no? Piromorfites xines, no? Una vanadinita del Marroc, cabancites, crocodites de Tasmània, o la pirita Navajun, no? Tot això són minerals que un quan va a la fira i veu una crocoïta sap d'on ve, no? Aquesta, més o menys. Val? I vosaltres penseu que les característiques dels minerals, o sigui, la crocoïta és típica de Tasmània o que la vanadinita és típica del Marroc, per què ha donat la casualitat d'aquesta allà? O perquè hi ha una geologia, hi ha una distribució, no? d'alguns dels contextos geològics dins del que és el nostre planeta que ha donat les condicions ideals perquè es formin aquests minerals. Doncs segurament és això, no? També us faig una revelació. Sabeu per què serveixen tots aquests minerals d'aquí? Absolutament per res. Sí, perquè vosaltres els col·leccioneu. Val? Bueno, la pirita, potser, però vaja. És a dir, cap d'aquests minerals no tindria cap tipus d'utilitat si no fos tenir-ho a les vitrines, als museus, i una utilitat científica, eh? Vull dir, no anem a d'això. Però a nivell econòmic no hi extrauríem absolutament res. Si ens posem a extreure vanadi de la vanadinita, t'ho juro, jo no obriré el negoci amb vosaltres, si voleu proveu, però no d'això. Sabeu quin és el mineral mena de vanadi a nivell mundial? D'on s'extreu el vanadi? El vanadi és un critical element i es fa servir moltíssim per molts aliatges. Sabeu quin és? La magnetita. Hi ha magnetites d'algunes formacions que tenen vanadi. O el crom, la cromita, no, per exemple, o la piromorfita. Podríem treure plom de la piromorfita? Sí, podríem treure plom, però què té més la piromorfita? I clor.
i el clor és més verinós i penalitzant que l'hòstia. Bé, bueno, doncs la idea és una mica aquesta, no? No us volia desanimar, però el que teniu a les vitrines, si un dia ho matxaqueu i voleu treure alguna cosa, doncs no crec que d'això. Ara us fico un altre mapa mundi. Val? Això és la distribució de terratrèmols i volcans a nivell mundial. Val? Fixeu-vos, les últimes erupcions i els últims terratrèmols a nivell mundial. I tot es distribueix al voltant d'unes línies que suposo que tots vosaltres sabreu a què corresponen, no? Són les plaques tectòniques. I algun d'ells que no, eh? Vull dir, aquí, per exemple, estan les Canàries, que és un hotspot, és aquestes coses, són magmatisme intraplaca, és com una anomalia mantèlica, no? De temperatura que puja cap amunt. Els americans ho expliquen com unes plomes, ara diuen que són com pops que es van movent. A les Canàries és molt divertit, fa 20 anys deien que era una falla, ara deien que és un hotspot, ara diuen, pues, si és un hotspot, pues, anem a datar les Illes Canàries i a veure quin és la... I han vist que han començat a datar les Illes Canàries i hi ha un rotllo que no s'aclara. No? Bueno, però en definitiva, fixeu-vos que tot això són límits de placa. I aquests límits de placa, que poden semblar iguals, no són gens iguals. Aquí a l'Atlàntic, què li passa a aquestes plaques? Com van aquestes plaques? La placa africana i la placa americana, què els hi passa? Se separen o s'ajunten? S'estan separant, no? O sigui, l'Atlàntic està condemnat a fer-se encara més gran. En canvi, per exemple, a la zona de Xile, què està passant? Doncs que la placa de Nazca, que és això d'aquí, no? Se'n va per sota, no? I l'oceà Pacífic està condemnat un dia a desaparèixer. El Mar Roig s'obre, no? I aquí, fixeu-vos que tenim una cosa molt divertida, que és tota aquesta alineació d'aquí, això és el gran rif africà, no? Oriental africà, que és una obertura com aquesta de l'Atlàntic, que va començar a donar-se fa aproximadament uns 30 milions d'anys, però no, que no ha acabat de... Això es diu com un rift avortat, no? Una extensió avortada. L'únic que va passar és que Madagascar se va independitzar. No? Bueno, hi ha una novel·la del Saramago, que es diu La jangada de pedra, no sé si la coneixeu, que diu que creix una falla, també un límit de placa a la península Ibèrica, que comença, es fa com una illa. No? Bueno, doncs això tampoc passaria perquè sabeu que la subplaca ibèrica amb els Pirineus el que fa és tirar cap amunt. D'acord? Per què us explico tot això? Doncs perquè fixeu-vos que si ens fixem en cada un d'aquests límits podríem diferenciar diferents contextos geològics. És a dir, contextos en límit de placa on les plaques són dues plaques oceàniques i se separen. Això es diu una dorsal. Contextos on, per exemple, es separen també, però no estem al mar, estem al continent. Això seria el rift africà, per exemple. Contextos on dues plaques continentals topen, no?, i es forma una muntanya, l'Himàlaia, per exemple. Contextos on aquesta placa oceànica es fica per sota, no?, la subducció que diuen. Això és Xile, per exemple. I en cadascun d'aquests contextos tenim una sèrie de jaciments minerals associats. I, per tant, que això estigui repartit així no és una casualitat. D'acord? Per tant, si sabem una mica de geologia, una mica de context geològic i sabem on estan, on podem posar algunes tipologies de jaciments, potser també entendrem per què tenim aquests minerals a la nostra col·lecció i algun dia, si teniu la sort d'anar a picar a les mines de Guangxi a Xina, a la piromorfita, doncs podreu entendre per què han passat això. No? En general, nosaltres, quan parlem de jaciments minerals, la classificació d'alguna manera més generalitzada, perdó, he fet servir jaciment, potser d'una manera, seria dipòsit mineral en aquest cas, perquè no sabem si és econòmicament rentable o no. Els diferenciem, fem tres grups. No? Parlem de dipòsits magmàtics, que són els que generen a partir d'un magma, és a dir, hi ha un magma que intrueix o extrueix, és a dir, pot ser volcànic o pot ser intrusiu, un granit, per com una roca granítica, i que per aquesta intrusió o aquesta extrusió de magma es forma un jaciment mineral. ¿Vale? Coneixeu algun jaciment, a part que podien dir-li així, amb algun exemple? Us sona la mina d'Agua Blanca? Això està a la frontera entre Huelva i Badajoz. La mina d'Agua Blanca és un jaciment que s'anomena de níquel-coure, és una mina de níquel i coure, que es va formar a partir del refredament d'un magma, el níquel i el coure. Vosaltres segurament si la coneixeu més és perquè hi ha un skarn també associat i hi ha unes epidotes molt grans i això. Però és una mina, és un jaciment magmàtic. O una kimberlita, una roca de diamants, per exemple. Després hi ha jaciments hidrotermals, que són els que es generen per la circulació d'un fluid. Un fluid
que pot d'alguna manera circular a través de les roques per les fractures o per la porositat, pot portar metalls en dissolució i per alguna qüestió els fa precipitar. Per què els pot fer precipitar? Doncs per canvi de temperatura, per un canvi de salinitat, per un canvi de reducció i oxidació de l'oxigen. I us diria que aquests són els jaciments que el 90% de les vegades vosaltres visiteu. Qualsevol filonet de, per aquí, no? dels catalànits, o alguns altres exemples de jaciments hidrotermals com tipus MVT, que ara us explicaré el que són, com Roca Bruna, per exemple, o Pontons, doncs són d'aquest tipus. Són fluids que porten metalls en dissolució i els fan precipitar en una fractura, en una porositat o en algun tipus determinat de cavitat. No? Sempre busqueu la geoda vosaltres, no? És a dir, on hi ha hagut espai perquè cristal·litzin. I després hi hauria un altre tipus de jaciment. I aquest és molt curiós. Són els que anomenen superficials o supergènics. És a dir, són els que es formen perquè aquests i aquests s'oxiden. Se'n van a prendre pel sac. I vosaltres direu, hosti, doncs quin rotllo, no? Doncs aquests són els que us agraden a vosaltres. Són tots els minerals oxidats, tots els fosfats, els sulfats, els carbonats, tots aquests minerals macos, bonics, de colorins, es formen a partir de processos d'oxidació, el famós Gossan, d'acord? Ara en parlarem. Però hi ha altres processos d'oxidació, hi ha altres processos d'alteració o una cosa que anomenem enriquiment supergènic, que això, si avui si arribeu a casa i dius, hòstia, enriquiment supergènic, fliparan, no? Però és una tonteria, ara us ho explicaré. D'acord? Per tant, fixeu-vos, tenim jaciments que es formen a partir d'un magma, jaciments o dipòsits que es formen a partir de fluids hidrotermals i aquests dipòsits que es poden alterar, oxidar per l'acció de l'aire quan es posen en superfície. Val? Una altra forma de classificar-ho és així, forma gràfica. Fixeu-vos que aquí tenim les roques i aquí tenim els dipòsits minerals. Doncs seria, hi hauria una equivalència. Una roca magmàtica, per exemple, un granit, no? Però un granit el podem metamorfitzar, el podem comprimir segur. Això seria un gneis, us sona? O un marbre, per exemple, que seria una roca metamòrfica, abans segurament era una calcària. I també hi ha roques sedimentàries, no? I aquí igual, no? Tenim jaciments que són magmàtics, altres que són hidrotermals, altres que són superficials o d'oxidació, però pot passar que n'hi hagi que no siguin ni xitxa ni limonà, que tinguin influència d'un magma, però que hi hagi un fluid que circuli perquè aquest pot passar. Vale? Per exemple, un exemple de jaciments que no són ni magmàtics ni hidrotermals són els skarns. Són els skarns? Gualba, per exemple. A Gualba hi ha un granit, no? Però el que és la mineralització de Gualba, la molibdenita, aquella pirrotina, els minerals metàl·lics de Gualba, són circulació d'un fluid, no tenen res a veure amb un magma. Però hi ha un granit que els ho escalfa. Bueno, i aquest tall no sabia si posar-lo, però perquè, només perquè tingueu una idea. És a dir, a partir del context geològic, a partir de totes aquestes classificacions, nosaltres el que fem en diferents contextos, en diferents punts, hem determinat tipologies. Això és com estudiem els jaciments minerals. Nosaltres anem a un jaciment, el descrivim, mirem la mineralogia, mirem el context geològic que té, mirem què ha format la mena, si un magma, si un fluid, i diem, això és un tipus tal, o això és un tipus tal, o aquest és un tipus tal. Per exemple, parlem de tipus, en aquest cas, pegmatita de terres rares, per exemple, que en tenim aquí a casa nostra, o ortomagmàtic de níquel-coure, que són aquests d'aquí, o tipus comatiita, per exemple. No vull entrar més, simplement que sapigueu que nosaltres fem servir tipus. I amb els hidrotermals igual. Parlem dels skarns, parlem dels BMS, que ara en parlarem d'ells, dels SEDEX. Coneixeu algun jaciment tipus SEDEX? O el Priorat? Priorat, mina Victòria, també. Vale? Priorat, bueno, Priorat... Sí, però jo no m'ho acabo de creure. Val? La mina Victòria sí, la mina Victòria és un sèdex metamorfitzat, per exemple. Vale? O el Priorat són sèdecs una mica raros, també. Bueno, o els epitermals. Algun exemple d'epitermal, per exemple, seria Rodalquilar o Almadén. D'acord? Doncs, us he fet una mica d'introducció i jo crec que potser estaria bé posar algun exemple, no? De coses que passen amb aquest tipus de jaciments.
I jo n'he escollit un. He escollit una tipologia d'aquestes, que crec que és prou coneguda per tots, i que ens permetrà veure una mica d'això, de digue'm amb qui vas, no? I et diré qui ets. I jo he agafat aquests d'aquí, els BMS. Val? Què és un BMS? És a dir, quan nosaltres parlem entre nosaltres, no? Estem allà al bar, a la geologia, als jaciments, i diem, ostres, he estat estudiant un BMS, que dius, ja m'explicaràs què és. No? Pues BMS és simplement, la B és de Volcanic Massive Sulfides, és a dir, sulfurs, sulfur, massius d'origen volcànic. És a dir, que hi ha vulcanisme associat. Hi ha vulcanisme. Però fixeu-vos, on els ficàvem els BMS? Hidrotermals. Ostres, quin sentit té? Si m'està dient que hi ha volcans, hauria d'haver-hi magmes, no? Laves. Per què són hidrotermals? Doncs són fluids hidrotermals que circulen, perquè com hi ha vulcanisme, els escalfa, i sabeu què passa amb el fluid, què fan els fluids calents? La calefacció de casa què fa? Puja. I els fluids freds baixen. Doncs quan un fluid fred baixa, s'escalfa perquè hi ha vulcanisme i puja cap amunt. I això genera el que anomenem sistemes hidrotermals d'aquest tipus. Això on es forma? Doncs us en recordeu dels contextos aquests geològics que parlàvem? Doncs aquest tipus de jaciments es formen a les dorsals oceàniques, en zones on el mar s'està obrint, tipus el Mar Roig, per exemple, o la dorsal oceànica on hi ha Islàndia, no? I tota aquella part de l'Atlàntic. I això quan ho van descobrir? Doncs mira, això ho van descobrir, els BMS els van descobrir, diríem, els neolítics, perquè sabeu on hi ha BMS? Doncs la faja pirítica ibèrica, ara en parlarem. Però aquests són fòssils. Els actuals, on s'estan formant BMS, doncs ho van descobrir als anys 60, són sistemes hidrotermals submarins, i ho van descobrir al Mar Roig i després a la dorsal pacífica. Què van veure? Doncs van veure això d'aquí. Són xemeneies que treuen d'alguna manera aigua molt calenta i que té metalls en dissolució. Tot això que esteu veient aquí, de color negre, són metalls que portava en dissolució aquest fluid i els està fent precipitar. Sabeu quins metalls són aquests d'aquí? Plom zinc, bàsicament. Algú de coure i algú de manganès. Galena, esfalerita, calcopirita, pirita, pirrotina. Aquests elements, bàsicament. I, de fet, això se'n va anar i ho van gravar. Perquè veieu una mica la pinta que té aquí, no? O com ho faig, això? Aquí, no sé si es veu massa. Això és l'Atlàntic. I mireu com li diuen, black smokers, no? Són com una mena de fonts submarines que el que treuen és metalls. Espero que no s'enrotlli gaire. Només us vull ensenyar els black smokers, no. Exacte. No es veu massa bé per la llum, però tot això que estan traient... Això estem parlant de milers, de l'ordre de milers de metres de fondària. Bueno, hi ha una sèrie d'ecosistemes que es formen al voltant d'aquestes black smokers, però tot això és galena, esfalerita, sulfurs, que estan d'alguna manera precipitant en el mar i acaben sedimentant. Val? Doncs això, nosaltres, quan passa això, li diem que és un BMS. Com us he dit, ens trobem bàsicament aquí, a la zona de la dorsal. Poden aparèixer també en altres contextos similars, d'acord? Com per exemple les Illes, com a la zona del Japó, però bàsicament seria un context similar al que hi ha actualment a la dorsal oceànica. Val? I els BMS tenen estructures. Us he explicat que són sistemes hidrotermals per on circula l'aigua i a través de la roca perquè circuli l'aigua que hi ha d'haver-hi? Hi ha d'haver-hi fractures. Val? Aquests fluids circulen a través de la roca i generen una mena de bolet per on circulen els fluids que li anomenem stockwork i al final, heu vist aquestes black smokers que estarien aquí dalt, s'acaba formant una lent massiva de sulfurs. Quins sulfurs? Els coneixeu tots, no? Esfalerita, galena, pirita, hi ha algun altre mineral com la barita, pirita, esfalerita, galena, calcopirita, pirita, pirrotina, això és el més avorrit del món, no? Vull dir, si vosaltres fóssiu mineralogistes i col·leccionéssiu tot el dia pirites i pirrotines, bueno, les pirrotines hi ha alguna de xula, no? Però això és molt avorrit.
Aquesta és la pinta que tenen al camp aquests jaciments minerals. Val? Els stockwork, les zones on hi ha filonets, de calcopirita, per exemple, en aquest cas, i aquestes zones més massives, que hi ha, on hi ha pirita i tot ple de galena. Però aquí de cristalls centimètrics em sembla que no en trobem gaires. Val? Però no de feient. Aquest és el sistema que us estava explicant. No? L'aigua de l'oceà està freda, circula, aquí hi ha una sèrie, no està dibuixat, però hi hauria vulcanisme, hi ha una càmera magmàtica aquí que està generant escalfor, i blup, aprofiten els fluids, pugen cap amunt a través de fractures i formen aquesta mena de bolets que són els sulfurs massius, els BMS. I bueno, la pinta que tenen, ja us l'he explicat una mica, és aquesta. No? Això és una làmina prima. Hi ha alguns jaciments, són a Neves Corvo, això està a la part sud de Portugal, on hi ha cassiterita també, és una cosa molt rara, però bàsicament són jaciments de coure. El que exploten és el coure. Coure, algo en alguns casos de zinc, de plom, i bàsicament coure. Però van ser jaciments que els romans i sobretot els anglesos al segle XIX van explotar per or també. I ara això també té a veure una mica amb el que a vosaltres us interessa, que són els minerals macos. El major exemple a nivell mundial de jaciments BMS és la faixa pirítica ibèrica. Val? Rio Tinto, Tarsis, Las Cruces, Neves Corvo, Alcoyar, Aguas Teñidas, són tots aquests noms. Monte Romero, que ara estan sortint també peces xules. Tots aquests jaciments enormes en tota aquesta zona de l'oest de la península ibèrica, sud-oest de la península ibèrica. Val? Fixeu-vos que la majoria de mines estan a la zona de Huelva, diuen els portuguesos, ostres, i per què no n'hi ha gaires? Veieu que no n'hi ha gaires a la zona de Portugal? Que es fotin, no? Sabeu per què? Tot això gris és una cobertura sedimentària, que Portugal, de fet aquesta part de la península geològicament està torçada. Llavors tenen molts més sediments i els jaciments estan molt més a sota. Doncs els tenen controlats ara, tenen jaciments a 800-900 metres de profunditat, que fins ara no eren rentables. Però ara, el que era un dipòsit, d'aquí uns anys estan explotant ja jaciments a Portugal a aquesta profunditat i són rentables. Val? Per tant, el futur país miner d'aquí poquet veureu que és el sud de Portugal, perquè hi ha molts projectes que estan desenvolupant-se en aquesta zona. Vale? Doncs jo us he escollit la faixa perítica en aquest sentit. Fixeu-vos que què vol dir que estigui ple de BMS? Que què li passava a la faixa perítica fa 340-320 milions d'anys? Que era una mena de context geològic com què? Com la dorsal atlàntica. Això s'estava obrint, no? Hi havia vulcanisme, de fet hi ha roques volcàniques, n'està ple, de roques volcàniques molt antigues, val? I hi ha tots aquests jaciments que són enormes. Bàsicament, el que trobem el 95% d'aquests jaciments és pirita massiva. Res més. No hi ha absolutament res més. Pirita. Hi ha alguna cosa de calcopirita i en alguns casos, excepcionalment, cassiterita, tetraderita, però vosaltres teniu peces de Rio Tinto? Segur. I dius, jo no tinc pirites, jo tinc més coses. Però si els BMS fossin pur i dur això, només tindríeu pirites massives, ja us ho puc assegurar. Però bueno, hi ha col·leccionisme. Si jo me'n vaig al Mindat, no?, i poso Rio Tinto, no sé si es veu molt bé la llista, però bueno, es pot veure que la llista de minerals de Rio Tinto no són la que jo us estic dient. I aquest tio ens està timant, no? No. Si aquí jo tinc minerals des de coquimbita, romerites i coure natiu, no?, i tinc més coses. Què ha passat a Rio Tinto perquè tinguem aquesta llista de minerals tan grans i vosaltres tingueu les col·leccions plenes de minerals de Rio Tinto i aquest noi ens està dient que només hi ha pirita i calcopirita? Goetita, em sona? Això és de Cerro Colorado. No és de Tarsis aquesta, és de Cerro Colorado. Barita de Cerro Colorado també, mimetita, no?, que van sortir fa poquet, us sona? O tot aquest ventall de minerals de neoformació que generaven a la zona del Rio Tinto, això és el Pozo Alfredo, està molt a prop de la costa de l'Aia, i em van xivar l'altre dia que ja no està inundat del tot, que l'estan rebombejant. Vaig estar intentant lligar-me a la geòloga de la mina, a veure si ens deixava baixar, i va dir que ni hablar. Impossible. Val? Però bueno, això és un somni de qualsevol, no? Vaig tornar a baixar aquí i veure aquesta formació de minerals neoformats. No?
Però fixeu-vos que tots aquests minerals, coetita és un hidròxid de ferro, la barita és un sulfat, té oxigen, la mimetita és un arseniat, també té oxigen. Tots aquests minerals són sulfats secundaris i tenen oxigen. Per tant, què ha passat amb els BMS? Doncs que s'han oxidat. Val? Això és la zona de filon sur, Tarsis, és on surten les mimetites, i aquí això ho van explotar per, bàsicament, extreure, no sé si, i no es veu massa bé, el color d'això hauria de ser tot taronja. No es pot tapar una mica amb alguna llum una mica més? És que no es veu el... Ah, pel d'això. Vale, doncs ja està, res. No cal. Bueno, feu acte de fe. Bueno, és igual. Feu acte de fe o apaguem la llum? No. Pa, un moment, va. Bueno, ai. Sí? Ara millor, no? Tota aquesta zona d'aquí són colors taronges. No sé si veieu aquí una zona que és més blanca. Això és pirita massiva. Només pirita massiva. Però ells, en realitat, no explotaven això. D'acord? Ells explotaven aquesta zona d'oxidació. Això seria el BMS. Aquí a sota hi hauria l'Stockwork i aquí es desenvolupa el que anomenem el Gossan, la zona d'oxidació. I aquí és on estan tots aquests mineralets que són interessants. Recordeu, estàvem a jaciments o dipòsits minerals hidrotermals i què li passa a un jaciment hidrotermal quan s'oxida, quan surt a la superfície? Doncs pot generar-ne un altre de superficial. I això és el que passa a la zona de la faixa pirítica ibèrica. Nosaltres tenim la zona primària, que és aquesta blava d'aquí, d'acord? Que és el que jo us he explicat, que és... Ara pots encendre, si vols, no sé si... Sí? Sí? Vale. Aquesta zona primària d'aquí és el que us he explicat jo, que era aquest bolet, d'acord? I està ple de què? Pirita, calcopirita i bornita. Com a molt, no sé per què hem ficat la bornita aquí, perquè... Pirita i calcopirita, val? Bàsicament això. Però què passa quan aquesta zona primària, que correspon als sulfurs metàl·lics que no s'han alterat, l'exposem en superfície? Quan l'exposem en superfície, l'oxigen atmosfèric entra en contacte amb els sulfurs i què li passa a les vostres pirites quan es mullen i s'oxiden a les col·leccions? Algunes exploten i tot contra el Martorell, jo he tingut algun susto, d'alguna d'aquestes Navajun que s'altera per dins i fa un pet que no vegis. S'alteren a sulfats, s'oxiden i... Perdona? Amb les aigües, perquè estan més fracturades. No, bueno, volia dir... Volia... Sí, però bueno... Val? I es generen una sèrie de capes que són les que us interessen a vosaltres, les que us agraden als col·leccionistes. Una que anomenem zona de cementació, que estaria associada al nivell freàtic, d'acord? Si hi ha calcopirita, generalment és el lloc on es formen sulfurs com la calcocina, la cobelina, la bornita, la jurleïta. I una zona que anomenem d'oxidació, on hi podem trobar la zona d'oxidació pròpiament dita, que generalment és on hi ha els carbonats, els fosfats, els sulfats i el gossan. El gossan, bàsicament, és on hi ha ferro, goetita i hematites. Sabeu d'on ve la paraula gossan? Alemany? No. És l'aportació de l'andalús a la història. Gossan ve de gold sand. Gold sand, terra d'or, és el que deien els anglesos que al segle XIX quan van a la faixa pirítica a explotar les mines. Val? I els andalusos, com d'inglès no saben mucho, gold sand, gossan. I es va quedar el terme, és un terme que es fa servir a nivell científic. Els andalusos van fer dues aportacions a partir de la mineria anglesa del segle XIX, a la gold sand, i si aneu a la zona de Rio Tinto i aneu a un bar i veieu que posa tal qual, manguara, és aiguardent. És mon water, aigua d'ombra, d'homes, no? És una mena d'anís aiguardent que es bevien els minaires per anar a les mines, que els andalusos també ho van batejar així, no? Manguara, i està escrit així, Manguara i gossan, són els andalusos de la història han fet aquestes dues aportacions. Aquesta i el recreativo de Huelva, que eren els minaires també, de, no? Que anaven a jugar a les mines. Ai, em he deixat aquesta part d'aquí. I fixeu-vos quina cosa més curiosa, i aquí és on volia anar a parar jo. Nosaltres agafem i analitzem a través d'aquests perfils alguns elements, com per exemple el ferro. Què li passa al ferro? Això s'oxida, plou a sobre i circula aigua, no? I al ferro què li passa?
es queda a dalt o se'n va cap avall? Fixeu-vos. Es queda a dalt. Sí? Té sentit amb la mineralogia que trobem en un gossa en una zona d'oxidació? Què hi ha en un gossa? Una zona d'oxidació normal i corrent, que anem a buscar? Goetita, sí? La limonita, no? Ferro. Què li passa al plom? Veieu que és bastant estable, però en general una miqueta també es queda a la part de dalt. Si no es queda tant en el gossen, ja us dic jo que es queda a la zona d'oxidació. És comú trobar minerals d'oxidació de plom? Mimetita, piromorfita, cerussita, anglesita... Són minerals comuns? Relativament comuns. En zones d'oxidació on hi ha plom, són minerals relativament comuns. Una altra cosa és que estiguin ben cristal·litzats. Però el 90% de les galenes que tenen una pàtina d'anglesita o cerussita. Val? El coure, què li passa al coure? El coure no. El coure, home, una miqueta n'hi ha a la zona d'oxidació, cuprites, tenorites, malaquites, atzurites, però molt de part del coure se'n va. Heu conegut mai un gos de color verd? Hi ha una zona d'oxidació brutal, que són les de les mines del Congo, per exemple, que hi ha molta malaquita, però no és l'habitual. El coure, en general, en els gossens se'n va cap avall. Els gossens són vermells i tenen ferro, no tenen coure. Per tant, sí que pots trobar una mica de malaquita, però no és l'habitual. El zinc fa exactament el mateix que el coure, potser no tan bèstia. Val? I què fa l'or? L'or no es lixivia, l'or es queda a dalt. Per tant, fixeu-vos que bàsicament un gossen, la zona d'oxidació, quan alterem els nostres sulfurs, quan alterem aquesta pirita, aquesta calcopirita, que tenen altres elements, una mica de galena, una mica d'esfalerita, una mica de zinc, no? Una mica de plom, alguna de calcopirita, or, perquè l'or està a l'estructura de la pirita, doncs el gossen fa que tot això es transformi. I abans potser no podíem treure or de la pirita, però com hi ha hagut aquesta oxidació, l'or puja de concentració i això que abans era un dipòsit, ara què és? És un jaciment d'or, és el gold sand, la terra d'or. Val? Doncs això tan característic, si nosaltres sabem de quina tipologia parlem, de què és la nostra zona primària, si hi ha galena, si hi ha esfalerita, si hi ha calcopirita, quin és el nostre mineral metàl·lic, i entenem com es comporten aquests elements en la zona d'oxidació, potser podrem pensar, ep, si aquí a la zona primària explotava en plom i la zona d'oxidació està molt desenvolupada, doncs és un bon lloc per anar a buscar anglesites, piromorfites, cerussites. No els anirem a buscar el gossen, perquè no en trobarem gaires. Què trobarem en el gossen? Doncs alguna goetita xula, val? O algun altre mineralet, que bueno, potser sí, que se'ns hagi quedat per allà, no? No vol dir que no n'hi hagi. Però ara entrem una mica en això del coure, no? Si aquí hi ha molt de coure, es pot generar aquesta, el que anomenem zona de cementació, i ara us explicaré una mica el que és, també. Val? Alguns exemples de això que us estava explicant ara, això continua sent Tarsis, però jo no és Filon Súria, és Filon Norte, l'altra corta. No sé si veieu aquí una zona de color vermell. Sí? Això què seria? El gossen. I aquí veieu un tros de color negre? No feu cas això és un esllavissament, no li feu cas. Veieu aquest tros de color negre? Tot això és una zona que anomenem, és la zona de cementació. Val? Covelina, calcocina, bornita, són fosques. I aquí veieu que és una mica més, és fosc, però és més claret, diríem, no és tan fosc com això d'aquí. Això és pirita, pirita molt alterada i que agafa aquest color de color gris. Aquí també n'hi ha pirita, tot això també. És tot aquest perfil d'aquí. Molt bé, i veieu què és això? Sabeu d'aquí? Dels romans. És una bocamina romana. I on anaven els punyeteros? Però on? Mireu on estan. Al límit de la pirita amb la zona d'oxidació. Anaven a buscar, ells sabien que l'or es quedava a les parts altes. Val? I no anaven a buscar l'or a la pirita, sabien, la pirita té or, perquè si no, no n'hi hauria la zona d'oxidació, però ells sabien que en tenia molt poc. I on anaven era a la part alta. Anaven al límit, just al límit, feien la galeria. Aquí n'hi ha una altra de galeria romana, no sé si es veu, però aquesta en lloc d'estar tallada de forma longitudinal, està tallada d'aquesta forma. És a, fa com un cuc, no sé si el veieu. I on es fica? Cap al gossen, també. Vale? O sigui, els romans sabien què passava amb la geoquímica i què passava amb els minerals.
Corta Sant Miguel. Això és el Monàster La Real, també és Huelva, un altre BMS. I fixeu-vos, això d'aquí, que es veu de color més gris, tot és un stockwork de pirita, tot és pirita massiva, no hi ha res més, 99% pirita. Aquí extreien la pirita, són uns bojos, la torraven, val? I extreien sofre també per fer àcid sulfúric. Aquesta zona de Huelva va tenir una contaminació brutal als anys 30 i 40, d'acord? I sabeu què és això? Una altra galeria romana, vale? I on anaven els romans? Aquí hi ha molta més pirita, cap aquí baix. Anaven a la zona de la pirita o què feien? Aquesta galeria fa així. S'anaven a explotar això d'aquí dalt. Sabeu què és, no? El Gossan, vale? La terra d'or. Per tant, sabien el procés aquest, no? Sabien que si hi havia el Gossan, no? Digue'm amb qui vas i et diré qui ets. Digue'm que aquí hi ha Gossan, et diré que hi ha or, no? I això és el que passa una mica amb aquestes pirites, que quan s'altera tot això és goetita, no? D'aquesta. Aquesta és la pirita normal i corrent que veieu, però després en el Gossan aquesta pirita s'altera, se'n va, l'or es queda, val? Aquest petit or que pot tenir, va acumulant i hi ha partícules d'aquest estil. Vale? Hi ha alguns altres elements també com el bismut o això que també es poden quedar. D'acord? I què més passa en aquestes zones, en aquesta oxidació? Doncs que genera una cosa que es diu zona d'enriquiment supergènic. I això sí, a vegades passa i a vegades no. Això té a veure amb el coure. El coure, us hem dit abans que s'anava cap avall, us en recordeu? Que l'estàvem dient, se'n va cap avall. Plou a sobre d'aquest jaciment nostre, es fa el Gossan i el coure va tirant avall, va tirant avall, va tirant avall. Però el coure només es transporta quan hi ha oxigen. I què passa quan arriba al nivell freàtic? La porositat de la roca no està plena d'oxigen. De què està plena? D'aigua. Per tant, no hi ha oxigen i què li passa al coure? Que no pot transportar-se, val? Precipita. I es genera una zona que es diu d'enriquiment supergènic. Què necessitem perquè hi hagi coure aquí al Gossan? Que el nostre mineral primari tingui coure. És a dir, podríem fer una zona d'aquestes si el nostre mineral primari tingués pirita només? No, perquè només té coure, no hi ha coure. Hem de tenir calcopirita, bàsicament. Val? I fixeu-vos en una cosa. Quant de coure té la calcopirita? La calcopirita és CuFS2. Quin percentatge de coure té? El 25%. De 4 àtoms, un és coure. Però aquests d'aquí, aquests que es formen quan el coure cau cap avall i enriqueixen la calcopirita, cobelita, que aquí hi ha una falta, bornita i calcocina. Fixeu-vos, la calcocina té un 66% de coure. Si vosaltres sou una empresa que vol explotar coure, què us agradaria trobar? Una mina de calcopirita o una de calcocina? Una de calcocina, no? Bé, doncs això és el que els va passar, això és, bueno, això és un exemple, la cobelina i la calcocina són aquests minerals de color blau, i això els va passar aquí. Us sona aquesta mina d'aquí? Cobre les cruces. Val? No es veuen gaire els exemplars a les fires, però els millors exemplars de calcocina que jo he vist a nivell mundial són d'aquí, més que els de Cornwall, fins i tot. Cristalls d'aquesta mida, val? De calcocina, bornita, cobelina. Aquesta mina es va fer famosa també fa molt poquet perquè va haver un gran esllavissament, no sé si l'heu vist a les notícies, busqueu. Tota aquesta part d'aquí se'ls va anar cap avall i els va tapar mitja mina, val? Ara això és molt més profund. Fixeu-vos en les coloraines. Sabeu què és això? Tot això blanc són margues de la conca del Guadalquivir. Aquesta mina està a sobre de l'aqüífer del Guadalquivir, absolutament tota. Això d'aquí és el Gossan, el veieu? I aquí ja entrem a la zona de calcocina i bornita, la zona d'enriquiment supergènic, que és el que estan explotant ells. Vale? Bàsicament això seria un esquema, el que hem vist, no? Totes aquestes margues de color blau o gris, la zona del Gossan i la zona aquesta d'enriquiment. A sota hi ha la pirita. I perquè em creieu, bueno, doncs és un cristall de calcocina que tenen allà exposat, que no vaig ficar-li doncs, la mida, però us podeu fer una idea d'aquest estil. Val? I aquesta és la mena que ells exploten. Calcocina pura i dura de la mina de les cruces. Val? Això és el que ells extreuen. Hi ha un article molt xulo, em sembla que és la revista Copios, pot ser, que parlen d'aquestes mines, que també tenen bastanta plata en aquest sentit. Val? Per tant, a nivell de conclusió,
Nosaltres, si volem anar a buscar minerals, si volem anar a buscar minerals macos, sabeu que hi ha gent que potser no té ni idea de geologia, però té aquell tuf, no? Aquell nas, i els troba. No? Però bueno, els que som una mica més patates, si coneixem la geologia, sabem quina tipologia de jaciment trobem i, per tant, coneixem els metalls predominants, podem conèixer quines són les menes metàl·liques primeres i, per tant, els possibles minerals d'alteració. I aquests són els minerals que a vosaltres us agraden. Les piros, les anglesites, les cerussites, les mimetites, les vulfenites, tots aquests minerals. No? I us proposo un joc, ara. Bueno, aquest senyor no és del grup, òbviament, perquè no sap que això és una florita. Sabeu d'on és aquesta florita? És un micro. Una foto del Sol de Villa. Ara us deixaré cau. És a Singuerlín. És a Santa Coloma de Gramenet. I ara us proposo un joc. Això és un diagrama... Ai, bueno, no llegiu les lletres perquè si no ho sabreu ràpid. Però és un diagrama d'una mina famosa a nivell mundial. Tot això són unes roques del Càmbric, roques ultramàfiques plenes de crom. Però plenes de crom. Tenen molt de crom. Tenen cromita i tenen altres elements. I aquí hi ha uns granits, els veieu? Aquesta fletxa, en realitat, aquests granits venen d'aquí, que tenen mineralitzacions de plom, d'arsènic, de ferro, d'antimoni. Això podria ser un skarn, com el de Gualba, o fins i tot arsènic, antimoni, plom, zinc, roca bruna, per exemple, que hi ha molta tenantita i tetraderita. Val? I tot això va haver-hi un moment que es va exposar i es va alterar, i es va oxidar. I si hi ha molt de plom i molt de crom, nosaltres, sense veure això, quin mineral podríem anar a trobar aquí? Plom i crom. No, doncs hauríem de pensar-hi una mica. Val? Però, doncs això és un esquema de la zona de Dundas, Tasmània, i en totes aquestes fractures el mineral que es forma és crocoïta, un cromat de plom. Val? Veieu la pinta que té això? Això és una roca normal i corrent o és un gossan? Això és goetita, pura i dura. Això és tot de color marró, no sé si el veieu per aquí. Val? I la crocoïta, el crom et ve d'aquests materials d'aquí i el plom et ve d'aquests granits d'aquí. I totes les mines, fixeu-vos que estan a la zona propera entre el color verd i el color blau. Val? Doncs un exemple a nivell mundial d'aquests senyors el que fan per treure-ho. Aquesta mina no explota minerals per comercialitzar. La crocoïta per treure plom no val i per treure crom tampoc. És un mineral de col·lecció només. Però els tios fan una prospecció geològica al·lucinant. Saben exactament la veta per on va, perquè saben on estan els materials, controlen moltíssim com va la geologia i fan pràcticament geologia de jaciments, perquè això és un jaciment o no? És un jaciment. Perquè compreu crocoïtes vosaltres o no compreu crocoïtes? Aquests tios estan forrats. Eh? Aquest és el Bruce, que és un senyor que vivia a Dundas, no? A Zeehan, que això és la mina de l'Aida. I aquest tio, us puc assegurar, està forradíssim. I la crocoïta no val per res, eh? Però veieu com també creeu jaciments vosaltres? Bueno, aquest és un col·lega que treballa amb mi a Tasmània, això és la botiga d'això, i fixeu-vos, crocoïta, cromat de plom, una composició d'això. Quant de plom té la crocoïta? Doncs mira, comptem, de cada 6 àtoms, només un és plom, per tant una sisena part, la galena, que és el sulfur de plom, té el 50%. Per què volem la crocoïta? I galena n'hi ha moltíssima, no la volem per res. El crom, doncs el mateix, una sisena part és crom, la cromita mateix té molt més crom que aquesta crocoïta. I a més és un mineral raríssim. Però vosaltres el compreu, no? Bueno, jo també me'n vaig quedar una al final. Però fixeu-vos doncs, que, bueno, si voleu trobar crocoïtes, aquestes les vaig trobar, va ser un micromount que vaig trobar per allà. Si sabeu geologia, doncs potser també d'això, no? I fixeu-vos, si hi ha crocoïta, hi ha plom, què pot haver-hi també? Piromorfita, per exemple. I què més pot haver-hi si hi ha plom? Cerussita, mimetita. Hi ha les cromocerussites de color groc brutals també aquí. Val? Bueno, això és una espècie, a mi aquestes m'encanten, de piromorfita amb cerussita. Utilitat d'això? Tenir-la a la vitrina, perquè d'aquí plom no en traurem, ja us ho asseguro. Però, bueno, com també estem parlant de mineralogia, és preciosa, no? Són superxules. Aquesta és una foto del Solde, que aquí em van regalar una petitona. Però bueno, aquesta no la tenien ells a d'això, era una peça d'aquest estil. Val? Bueno,
saben geologia, estan explotant un jaciment, en definitiva, per temes de col·leccionisme, però modelitzant, no?, coneixement de jaciment mineral. Un altre exemple d'un jaciment que vosaltres coneixeu moltíssim, val?, i que és una mina, en definitiva, és una de les mines més importants de cobalt a nivell mundial, Bouazer. Us sona? Marroc, Joan, no?, i el Valentín van estar per allà. No? Bouazer. Bouazer és una mina amb una roca, amb una formació molt complexa, però d'alguna manera, simplificant-ho, Bouazer és una ofiolita. Val? És un dipòsit que es diu tipus ofiolita. I una ofiolita no és res més que escorça oceànica en una antiga zona de subducció, una d'aquestes zones on les plaques es ficaven una sota de l'altra, val?, que va quedar atrapada a la part superior. És això d'aquí, un prisma d'acreció. És a dir, és escorça oceànica, un antic oceà, que ara el trobem enmig del Marroc. Val? Doncs aquestes ofiolites són característiques per tenir mineralitzacions de cobalt, níquel, crom, bàsicament. Però això ja ho saps, és a dir, la tipologia ja et diu que la metal·logènia típica de les ofiolites és cobalt, níquel, crom. Per tant, quan van anar a fer prospecció i van veure que hi havia un complex ofiolític, no estaven buscant patates, estaven buscant cobalt, níquel o crom. I van ensopegar amb la mina de Bouazer i altres que n'hi ha per la zona. Val? Doncs la mina de Bouazer és l'única a nivell mundial, bàsicament, on el mineral principal o l'element principal que s'extreu és el cobalt. Val? Perquè hi ha les del Zambian Copper Belt, que també la mina Kamoto, que, per exemple, que és el coure, bàsicament. Hi ha cobalt, que també. Però aquesta de Bouazer és l'única mina a nivell mundial que s'explota el cobalt. I aquesta la sabreu. És a dir, si la mena principal és escuterodita, que és un mineral que té cobalt, que té níquel, fixeu-vos els minerals que us he dit, els elements que us he dit de les ofiolites, cobalt, níquel, crom, té arsènic també en aquest sentit, això és un penalitzant, no fa gaire gràcia. Però, bàsicament, el cobalt, el níquel, el ferro, quins minerals d'alteració trobarem quan aquesta mineralització tiri i s'oxidi? Si hi ha cobalt, eritrina, roselita, calcita cobaltífera. I si hi ha níquel, no hi ha gaire níquel, o no hi ha molta alteració, hi ha molta més cobalt, però hi ha minerals de níquel també. Hi ha ramalsbergites, hi ha sulfurs aquests raros. Val? Bueno, doncs les famoses eritrines de Bouazer. No? És a dir, les eritrines de Bouazer estan formades perquè hi havia una ofiolita que tenia el cobalt. Si nosaltres sabem que en aquella zona podia haver-hi això, ojo, que potser trobem doncs, coses d'aquestes. No? I què passa a Catalunya? Perquè és el que vosaltres, no sé, el Joan perquè té, i el Valentín perquè tenen temps, però van a Bouazer, no? Però és que volem sortir el dissabte, què fem? Us sona alguna tipologia de jaciment mineral aquí a Catalunya que digués això és una tipologia d'algun tipus i per tant sé quins metalls pot tenir i quins minerals puc tenir. Si jo us pregunto quins minerals puc trobar, no sé, fem una, a Bellmunt del Priorat, sabeu tots, no? Sí. Galena, no? Costa, però són mines de galena. Niquelina, niquelina, millerita, no? Bueno, niquelina també, la trevida, no? Però bàsicament, el plom és el que s'explota, no? Plom, i hi havia molt de zinc també, a la zona de Bellmunt. Però, per exemple, una tipologia d'un mineral... Ui, s'ha tallat, cap de creus. D'un mineral no metàl·lic. Les pegmatites del cap de creus són una tipologia de jaciment tipificada i estipulada que es diu pegmatites de... està tallat, elements rars. Val? Elements rars com el berili, el niobi, el tàntal o l'estany. Val? Sobretot el niobi i el tàntal. És una tipologia de jaciment. És un jaciment mineral, cap de creus? Sí. Però no. És a dir, seria econòmicament rentable? I us dic jo que en algunes zones sí. Però no és un jaciment perquè la legislació ens tallaria el cap i ningú ho faria. Perquè hi ha un concepte més a nivell de l'econòmic també, sinó el legislatiu i l'ambiental. Per tant, és un jaciment mineral? No. És un dipòsit mineral. Però econòmicament podria ser rentable. Sobretot per l'extracció de beril i niobi. Val? Roca bruna. És un tipus de jaciment, roca bruna, que anomenem MVT. És un MVT una mica raro, però bueno. Això és Mississippi Valley Type. Són mineralitzacions de plom zinc encaixades en carbonats. Explicat d'aquesta manera una mica així. Roca bruna, a més, té una característica que és que la mena metàl·lica, la principal,
el mineral metàl·lic principal no és calcopirita, tot i que té coure i té... hi ha molta coure gris, hi ha molta tenantita i tetradrita. La tenantita i la tetradrita tenen antimoni, tenen arsènic, poden tenir quantitats de plata, de cobalt, d'alguns altres elements. Per això, la varietat mineralògica d'alteració de roca bruna és molt més rica que la que pot haver-hi en alguna altra mina de coure, també, o alguna altra mina de plom zinc. Hi ha un altre Mississippi Valley, que ara us el passaré per aquí, que em sembla que ha anat a l'últim, però bueno, que és el de Pontons. Pontons és un Mississippi Valley, també. I hi ha clareïta a Pontons? O hi ha... perquè és un Mississippi Valley molt més avorrit. Té molt més zinc i només hi ha smithsonites i quatre galenes alterades i poc més. Val? Però fixeu-vos, si coneixem la tipologia, coneixem els metalls i, per tant, podem anar veient què treurem el diumenge. No? Mira, Victòria, és un sèdex. Un sèdex s'assemblen molt als BMS, però no hi ha vulcanisme. Val? Els del Priorat també són sèdex. A la mina Victòria, aquest sèdex és molt antic i es va metamorfitzar. I per això hi ha un mineral clàssic, que és una espinela de zinc, que es diu ganita. Vale? Però era un sèdex. El Priorat, els sèdex, no els coneixeu vosaltres. El Priorat, els sèdex del Priorat estan sota els peus. Només apareixen a la zona del Carbonífer, a la zona del Siurana, hi ha un moment que erosiona els materials i surten uns sèdex. Les mines que van explotar són la remobilització d'aquests sèdex, és a dir, fractures que van netejar aquests sèdex i les han portat cap amunt. Però la mare dels ous del Priorat està sota. Val? I són uns jaciments tipus sèdex que estan descrits en algunes tesis doctorals i que tenen bàsicament plom, zinc i plata. Per això la galena del Priorat és molt argentífera en algunes zones. També hi ha molt de níquel al Priorat. També coneixeu l'Atrevida, per exemple, no? I el níquel, abans he dit que era un element que d'on venia el níquel. Quan he parlat de níquel, de quina mina he parlat? De Buàser. El níquel és un element que sempre ve del mantell. I ara hi ha gent que diu que al Priorat segurament hi ha alguna intrusió mantèlica o alguna coseta rara que corre per aquí, que no està ben definida la geologia. Vale? Un altre Mississippi Valley, que era el de Pontons, que us he dit que era més avorridet. I bueno, segurament trobaríem més tipologies de jaciments. Gualba, que és un escarn, per exemple, o Ursavinyà, que és un escarn de coure, d'acord? O altres, moltíssimes altres. És un escar, també. Però en aquest cas és un escar de wolframi, que té molta xelita. L'element principal és el wolframi. No vagis a Gualba a buscar xelita, vés a buscar molibdè. I, bueno, res, en principi no m'enrotllo més. Crec que us he parlat de moltes coses una mica repartides. Espero que hagueu trobat una miqueta el que us podia interessar i, no sé, qualsevol pregunta, qualsevol col·loqui, qualsevol d'això, doncs és moment de parlar-ne. Els platinoids, aquells de Prades, tu havies mirat alguna per allà? Platinoids de Prades? Platinoids, de la zona de... Vaig fer el rellotge aquest. De Trevida i d'això. El platí també, tots els platinoids, són elements també d'origen mantèlic. Val? Per tant, si no hi ha roques mantèliques... El platí, platinoids en general. Quan diem platinoids volem dir platí, iridi, paladi, osmir, ruteni i rodi. Vale? Són els elements del grup del platí. Crom, níquel, tots aquests elements són d'origen mantèlic. O sigui, ha d'haver-hi roques mantèliques aquí perquè surtin. No? Llavors, si hi ha aquests elements a l'escorça, ha d'haver-hi algú a sota que els hagi portat una mica més amunt i algú de sota que els hagi rentat. No? I a la zona del Priorat hi ha una zona amb pissarres negres, no? que té elements del grup del platí. No els busqueu perquè no els veureu, són superpetits, però existeixen. Val? Llavors, aquí el que ha passat és que clar, és que és bastant complex. Les pissarres negres són molt reductores, els elements del grup del platí els hi passa com el coure, es transporten en medis oxidants, però quan entren en contacte amb un medi reductor, com la matèria orgànica de les pissarres negres, precipiten. I això és la trampa aquesta de les pissarres ha fet que precipiteixin els elements del grup del platí. Però clar, perquè precipitin han de ser-hi. I si són, han de venir d'algun lloc que els tenia. I per això et deia que la geologia d'aquesta zona sembla que pot canviar una mica. Hi ha un article del Joan Carles que l'estan preparant ara d'això, que parla una mica sí, sobre el níquel i els platinoides, més que les platinoides, el níquel de la mina Atrevida, que d'alguna manera el que diu és que la tipologia de jaciment està mal definida i segurament és un altre tipus de jaciment. Però
bueno, que això canviaria la geologia del Priorat i per tant canviaria moltes coses. Això ha passat, això és molt clàssic, eh? Jo vaig conèixer fa poc un geòleg canadenc que va baratar una mina, bueno, perdó, unes terres del seu avi on hi havia una mina. I la mina estava abandonada i d'això era una mina de coure amb una mica d'or, havia extret i tal. I el tio va reinterpretar la geologia, va reinterpretar la tipologia i va veure que tenia un pòrfir aurífer sota la... I sí, el van trobar. I es va fer multimilionari i ell sempre agraeix, diu que va fer això gràcies als estudis que li van donar la McGill a la universitat. Hi ha una beca, ell fa cada any una beca i paga uns d'això i tal. Però això és veritat, eh? Vull dir que va fer una mica aquest exercici, no? De dir, hosti, vaig a reinterpretar la mina de l'avi i va trobar un pòrfir cuprífer i aurífer, que és una cosa monstruosa. Bueno, això pot passar, canvia la interpretació dels jaciments. Vull dir que sí que hi ha platí, eh? Aquí, però no ens farem rics amb el platí d'aquí, no. Marc, segons la teva proposta, aleshores, quina hauria de ser la temporització, diguem-ne, d'aquell que sense saber, sense ser geòleg i tal, i només ser aficionat als minerals, hauria de fer per preparar una sortida al camp? No una sortida, diguem-ne, d'aquestes d'anar a buscar per curiositat, sinó ja, diguem-ne, una sortida ben preparada, etc. Primer és de mirar on hi ha el bar més bo de la zona. Això és el més important. El bar. El bar. Això és molt important. Per començar la sortida i acabar-la. Si no, apaga. No, ara en sèrio. No, però és veritat, eh? Què fem nosaltres per anar al camp, per exemple? Quan anem al camp i diem, anem a fer-ne explorant la zona, d'això. El primer que necessites és un mapa, i no és broma. Jo he anat a zones a fer exploració, per exemple, a Angola, que hem estat treballant amb jaciments de níquel, que hem estat buscant i tal, i no hi havia mapa de carreteres. Però si no hi ha mapa de carreteres, te les ha fet tu. O sigui, primer el que has de mirar és com arribar al lloc i quina zona vols prospectar. Preparar-ho molt bé, en definitiva. I tenir un mapa, generalment, nosaltres treballem molt amb mapa satèl·lit. Això ens ajuda moltíssim. Després, la geologia. O sigui, un mapa geològic de la zona. Moltes vegades el que ens passa és que no tenim el detall suficient del que volem. Llavors, el que ens toca és fer-lo. Això també ens ha passat. Que vas a la zona i abans de posar-te a interpretar res, et toca fer un mapa geològic. Vull dir, un geòleg que no sap fer un mapa geològic, no d'això. En el vostre cas, jo crec que això no cal, no? Però sí que moltes vegades està bé, doncs, veure la zona on anem i per què, i si hi ha algun pòrfir que passa per aquí. I moltes vegades arribar al camp i fer una ullada, no? De dir, hosti, aquesta roca és diferent, aquesta roca és tal... Si això ho fan molts buscadors de minerals, sense saber-ho entendre, no? Però saben, hosti, això és diferent que això. I no us ha passat a les escombreres, fins i tot, que dius, hosti, les galenes surten en aquest tipus de roca, no? Pues, en definitiva, això és una cartografia. Cutre, però és una cartografia. Bueno, pues ja és això. No cal donar-li un nom a les coses, però potser dir-li, la roca aquella que té aspecte ensucrat, aquí és on surt la... Bueno, pues això és una observació, també, no? Jo crec que, en definitiva, estaria molt bé que ja ho feu quan aneu a les sortides, repetiu aquests dossiers, no?, que tenen informació i tal. Crec que és molt important entendre on es va i per què hi ha aquells minerals allà i per què no hi ha uns altres, no? I això dona molt d'això, perquè després trobem altres coses i podem entendre, podem saber, si sabíem el que sabíem, ostres, sabem amb qui va, doncs ja podem dir què és, no? L'exemple d'algun mineral que n'hem parlat a vegades, no?, que han sortit recentment, o d'això, és que és un filó de galena amb esfalerita, amb no sé què tal, doncs a veure si és mimetita perquè hi ha plom, no?, o no sé, coses d'aquest estil. Jo crec que és interessant, sobretot la geologia general, però una tipologia d'hipòtesi és més complexa, perquè moltes de les mines que visiteu són petits filons que no es classificaríem ni amb una tipologia concreta, són filons d'aquests petits i ja està, que abans obrien mines i ja està. Però crec que és interessant que el que és la geologia, el context, entendre'l, et permet després poder... O fins i tot la petra, no? Un granit, un marbre, no? Que això de vegades també és interessant. A nivell... No sé, jo és el que faria. No? Jo és el que faig quan vaig a... Sí? No, referent a això de Poblet, dels platinoids, això... A veure, on se troben? Amb les pissarres alterades per la pirita o amb unes quarsites? El què, els platinoids? Sí. Però, sí, és que ara m'enganxes amb d'això. Ja, jo no he treballat mai a la zona dels platinoids, no sé per què usar d'això. La pissarra negra fa de trampa pels platinoids. És a dir, la pissarra negra té matèria orgànica i genera el medi, d'alguna manera,
aductor que permet que els platinoides precipitin. Llavors, en aquesta zona és on precipiten els platinoides. Si a la quarsita també n'hi ha, doncs no ho sé. Però és que no, no els trobareu, us ho asseguro. Busqueu els que vulgueu. Els trobareu, però no els veureu. Vull dir, són molt petits. Però estan disseminats? Sí, clar. Però és que, per exemple, el Llorenç Tomàs, al principi del segle XX, ja citava allà que hi havia gesita, allà, i minerals de platí, també. Mm. Allò, ell tenia mètodes per saber això, pues aquell temps? Són de micres, és a dir, potser sí que els va interpretar, però potser, no, potser ho va encertar o potser no. No ho sé. Potser mètodes geoquímics, no ho conec, o d'això humit, no ho sé. No, ho desconec, no sé què dir-te. Però ja et dic... Sí, clar, la mina prima i microscopi electrònic de rastreig. I el què? Potser sí que trobés algun cristall una miqueta més gran i que d'això. Però... No sé què dir-te. No. Ja et dic, jo et diria que... Bueno, no sé, fes el que vulguis, però trobar-ne no crec que en trobi. En aquella zona, bueno, pues és molt típic els filonets de quars. L'origen d'aquests filonets de quars, que n'hi ha molts i que estan com retorçats, és hidrotermal també. Sí, són quarsos hidrotermals. Si podries explicar una mica la formació. Dels quarsos hidrotermals? Sí, com generalment estan molt associats a roques del Paleozoic, aquí on tenim per tot arreu. De pissarres amb filons d'aquests. Aquests d'aquí, és que hi ha filons i filons i filons, però generalment pensa que quan parlem d'un fluid a temperatura ambient, 20-25 graus, que a la dutxa de casa, que és més o menys el que aigua, què s'atura a la dutxa de casa? Carbonat càlcic, perquè és el que pot dissoldre un fluid a aquesta temperatura. Quan augmentem la temperatura d'un fluid, fins i tot portem el fluid en ebullició, pot dissoldre sílice. És a dir, això pot passar, per exemple, als geysers, no? Que els fluids són més calents i, en canvi, en lloc de generar travertins de carbonat càlcic, com passa aquí a Olot o com passa d'això, generen geyserites que tenen sílice. Llavors, tots aquests fluids hidrotermals és molt típic que puguin tenir en dissolució també altres elements que no siguin metàl·lics, com per exemple la sílice. Val? Llavors, a través de les roques, si circulen fluids calents que poden dissoldre, quines roques són les que tenen al voltant? Generalment hi ha pissarres que tenen silicats, tenen miques, tenen quarts també, tenen feldspats, aquesta sílice es dissol i es pot precipitar tranquil·lament a partir de fluids. Però no té més, és a dir, són fluids hidrotermals que circulen a través de fractures o foliacions de roques i que precipiten sílice. Però són fluids calents, per això aquests dissolen sílice i els altres no. I aquest quarts, en alguns casos, si a més aquest fluid ha netejat algun metall o alguna zona d'aquestes, doncs, però et pot precipitar alguna tonteria, no? Un filonet amb calcopirita o un filonet... Si no, doncs és quarts pur i dur. Vull dir, no té... A la zona de les mines de la Marta Orellense, això que es correspondria a quin tipus? A Cedex? No. La Marta Orellense són filons. Sí, són filons hidrotermals com els del Priorat. Aquí ja va haver-hi... Aquí en general, a tota el que és la serralada costanera, hi ha dos episodis de mineralització, un que està associat a l'erosió alpina, val? I una altra que està associada a l'erosió a lo que és l'obertura neògena, és a dir, la formació del rift del Vallès Penedès i tot això d'aquí. I al Priorat passa igual. Sí que tenim plom a sota, però després el que tenim a dalt, els filons aquests que es formen després, són de l'erosió alpina, s'obren fractures, circulen fluids un altre cop i ho neteja i ho posa a dalt. Juraria que la Marta Orellense és el mateix. Són filons de metàl·lics, però que han netejat altre tipus de material. Quin material han netejat els de la mina Martorense? No tinc ni idea, no l'he estudiat mai. I s'hauria de mirar, i si algú ho ha mirat. Com ho miraríem? Doncs hi ha diferents tipus. Sí, podria ser... Sempre normalment són roques volcàniques, roques plutòniques, o alguna roca ultramàfica, si tenim níquel, crom o això. En el cas del plom, si hi ha plom, doncs poden ser granits o coses d'aquest estil, i en principi, per acabar-ho de confirmar, el que hauries de veure és si aquesta galena de la mina Marta Orellense té inclusions fluides, té inclusions d'aquest fluid encara, això s'estudia, per exemple, o fer isòtops de sofre, a veure d'aquest sofre d'on ha vingut, no? Coses d'aquest estil. Però, vull dir, moltes vegades, el dia de mirar una cosa i dir, esto tal... A veure, tu pots tenir una idea, perquè has vist coses,
però a vegades quan després vas a fer analítiques dius, hòstia, haig de canviar el model perquè no funciona. Per tant, tampoc et vull enganyar, vull dir, no, jo no ho he estudiat mai, però té molta pinta de ser molt semblant a tots. Vull dir, no. Val. Els pilons de quarts també poden ser passagers. Per què? Formació sí. De... En aquest cas, quin mecanisme seria? Per pressions? Per segregació de quan, dius? Filons de quars que es poden, a part de per fluids, es poden formar per segregació. De fluids? Sí, però llavors quin mecanisme seria això? Bueno, és el que passa a les pegmatites, per exemple. Sí. Uf, o en pissarres també, potser em sembla que passava. O vaig ser errat. Ostres, això ara m'has matat. Jo ho mirat... Quan es parla de quars que es forma per segregació, a què es refereix exactament? És que no sé si estàs parlant... Jo això no, aquest context no l'he sentit massa. Suposo que estàs parlant del que passava a les pegmatites, per exemple, que pot haver-hi extracció de sílice de la roca encaixant, però... Amb les pegmatites passa això. Sí, però no sé si estàs parlant d'això. M'ho haig de mirar. No, és que era un concepte que m'ha vingut al cap al parlar dels filons de quars. Quars és per segregació. Potser és superfàcil, però jo no he treballat mai amb quarsos. Jo en general, us haig de dir, jo soc de jaciments magmàtics. Si a mi els hidrotons, tot el que no sigui, tot per sota de 500 graus em sembla fred. No. Ja sé que vas estar a allò de Tasmània, aquí sí. Vas estar-hi allà. Sí, sí, ens pots explicar, o sigui, ells què fan? Taladren, van seguint els filons? Com ho treballen una mica? Així per sobre, però... Són superprofessionals, és una passada. No són geòlegs de formació, però en saben un colló. Tenen mapa a tota la zona, cartografien, o sigui, no van a fer la mina i comencen, no, s'ho miren, tal, no sé què, fins i tot demanen estudis, demanen anàlisis, fan geofísica, i s'ho miren tot al detall. I quan troben una pocket, que li diuen, no? Una gran geoda, l'extracció és increïble, és d'artesania pura i dura. O sigui, no se'ls hi cau ni una punyetera crocoid, cristall sí, no? Però van al mil·límetre. Tenen una forma de treballar molt, molt professional. I això són mines antigues i van tirant, però ells cartografien on està el crom. Ells saben que el crom va associat a les roques ultramàfiques i que el plom ve del granit, no? Doncs intenten sempre buscar aquestes zones d'oxidació i tal. A vegades s'equivoquen. I, hosti, hi ha molta oxidació però no hi ha crocoïta. Doncs fora, per una altra banda, no? Però d'undes, les famoses són la Red Lead, no? I la Adelaida, però n'hi ha moltíssimes, ja la Plat Mine, no? O algunes altres, i van així. Tenen pagats a tios, que jo vaig veure, no sé, em van portar la Plat Mine també, a part de la Adelaida, que era una mineta cutre i tal, però perquè havien trobat que en lloc d'haver-hi hi havia poc crom, estava més allunyat de la zona del crom, llavors el que buscaven eren cerucites. Si hi ha poc crom, es generen carbonats de plom, generalment, amb crom, que són cromocerucites, tenen cerucites de color groc, són molt xules. I ells ho sabien, dius, bé, clar, si aquí hi ha... Aquí tinc la roca que té plom, crom, perdó, i aquí hi ha la crocoïta, si jo m'allunyo del crom i m'acosto al plom, n'hi haurà menys crom, per tant, pot trobar cerucita, pot trobar alguna altra d'això. I ells ho tenen calculadíssim. Aquesta mina no els havia sortit bé, tenien allà un cocodril dandí, que dic jo, amb una barba així, pagat, mirant, no?, i fent prospecció i tal, i fins i tot bategen i no sé, feien... S'ho estudien moltíssim. No, tot i que és una explotació basada en minerals de col·lecció, ho tenen superprofessionalitzat. I no cobren per visitar-la. O sigui, tu pots anar allà, pots mirar el que vulguis, i em van regalar fins i tot alguna crocoïta. Jo li vaig dir, no me la regalis, deixa'm-la agafar. I em feia gràcia, no? I en cap moment... Ells tenen molt clar el d'això. Però per mi són geòlegs. I per això he posat l'exemple, perquè són geòlegs que estan explotant un jaciment, però la crocoïta no val res a nivell industrial. Si no la compressin al Múnich, no d'això. Però sí, treballen d'aquesta manera. És molt bèstia, és un lloc que us recomano moltíssim. El viatge més és brutal. Us recomano molt. Marc, perdona, una curiositat. L'aparició de Wolframi, diguem-ne, en dues parts bàsiques de la península, com la zona de Portugal i la zona del Costa Bona, tenen un origen semblant no. O no? El wolframi de l'oest està associat a cúpules granítiques
I Costa Bona és, són xelites associades a... és un escarn. Són dues tipologies de jaciment diferent. Les cúpules granítiques com de l'oest peninsular associades al massís, ibèric, no? Tota la zona de, és un tipus de jaciment. Són, fixeu-vos, jaciment hidrotermal associat a granits, per tant, no? Estaríem allà, i l'altre és un escarn. Un escarn és un granit que també intrueix i hi ha roques carbonatades, calcàries, o, i llavors hi ha una interacció entre els dos sistemes. O sigui, la tipologia d'un jaciment i de l'altre és diferent, però el resultat és wolframi igual. O sigui, no són jaciments de wolframi, diríem, però associats a tipologies diferents, a processos geològics diferents i totalment diferents des del punt de vista geològic. Des del punt de vista econòmic, doncs potser tu quan et ve el xino a comprar-te el wolfram no et preguntes si ve d'un escarn. Però no tenen res a veure. Els escarns són una cosa i les minerals de les cúpules granites són una altra. La xelita és un d'aquests minerals que abans tiraven a les mines de wolfram i el que explotaven generalment és la ferberita, l'òxid de wolfram. I la xelita, que és un wolframat càlcic, com és, no és, és transparent, no? No és metàl·lic, el llançaven a les escombreres. I ara, amb el preu del wolfram, la xelita és rentable. I hi ha molta gent que s'ha dedicat amb una excavadora a una... això ha passat a zona de Càceres alguna vegada, a Salamanca, amb una excavadora, tota l'escombrera en un 80% de xelita, cap allà, pum, i res, això era explotat. Una cosa que era un dipòsit, ara era un jaciment, no? I això està passant en molts llocs. A Rússia, per exemple, però, o sigui, en una zona, això em van explicar, que volien explotar ferro perquè el sistema comunista deia que el ferro en aquella zona no hi havia ferro i havien de fer ferro d'aquella regió, no? Però no s'havia adonat que les mines estaven plenes de coure. Què van fer? Van explotar una mina de coure, però li van explotar el ferro. I van tirar a l'escombrera el coure, que ja hi havia. Per tant, van encara superenriquir el coure. Però doncs una escombrera que tenia un 28% de coure. Una barbaritat. Això passa. I això. Però clar, per això està bé conèixer la tipologia. De fet, nosaltres donem una assignatura a la universitat que es diu... models de jaciments minerals, no? Tipologies. I presentes models i a partir d'aquí, si tu coneixes els models, saps que això m'encaixa aquí o m'encaixa allà. No? És el que fem. Bé, jo crec que es mereix un fort aplaudiment a Marc, no? Moltíssimes gràcies, Marc. Gràcies.